Hola nois, benvinguts a un nou vídeo, que tècnicament no és nou perquè ja l'he gravat, però com que se sentia malament he hagut de tornar a fer el vídeo. He tirat enrere, ho he aconseguit tot i, les meves llibretes, no sé per què les porto, la veritat. Saps què sí que porto? Per què ho porto? Agafo l'escut, no sé què he dit, no sé què m'he liat molt, i us ensenyo. Avui anirem per feina perquè en aquest vídeo em vaig llevar inspirada i vaig dir, faré un vídeo que fliparà amb colors. Bueno, doncs l'àudio no hi estava d'acord. Per començar, direu, què és això? Un Yellow Sleeping Bag és un sac de dormir. Tu el poses i et poses directament a dormir. Què passa? Que és de dia, llavors no podem dormir. Fin del cuento. Us explico. L'espasa, si la veieu, no sé, està menys gastada, el pic no té mal, la destral està fatal, aquesta destral. Bueno, perquè m'he dedicat a tallar bedolls a tort i a dret. L'arc està més bé, d'acord? Vaig lluitar contra un esquelet i em va dropejar, em va llançar el seu arc i, bueno, estava millor que el meu, o sigui que el meu el tinc guardat i aquest me l'he quedat i pedazo de rima m'acabo de marcar. Molt bé. I direu, com és que tens les armes així? Bueno. La Maria, per cert, ens segueix odiant a muerte. Mira, sí que ens portem bé amb el Federic. No sé dir Federic, Xat. Bueno, pues ja no tenim cors amb el Federic. No parlaré més amb ells. No sé què els dic, però m'odien una mica. M'enduc això, tot, i farem coses del mod de menjar, que ja fa temps que el vam posar al mod i no hem fet res, doncs mireu. Avui estem mirant i he decidit que farem coses del mod que estan guais. I posarem aquí la tortilla que ens acabem de fer, aquí un lechuce, aquí un tomato, aquí un ground beef que es fa amb xuletes amb bistecs de vedella, si no m'equivoco, i tenim un kebab. Tenim un kebab. I ens posem aquí cuinar un onion, una ceba, ground beef el deixo, això. Sí, vaig anar a la mina, ja sé per què havia anat a aquell cofre jo abans. Tenim 26 d'iron perquè vaig anar a la mina i per això tinc armes renovades i així. També vaig trobar sal, perquè hi ha unes roques que les piques i et dona sal. Bueno, doncs ens dona això. I, a veure, està fet això ja? Sí, tenim onion rings. A veure, anem al que anàvem a fer avui. Us explicaré. I flipareu, d'acord? Això, buidem inventari, poso això aquí, l'arc no el necessitarem, aquí, així, molt bé. Què és això? Direu, què és això? Què està passant? Pels que jugueu al Minecraft direu, vale, què està passant? Vull dir, la meitat de coses no sé què són. Espereu, és un mod que flipareu. Si voleu que us faci un tutorial més a fondo, amb tot del mod, digueu-m'ho i el faré. El que farem és endur-nos això i transformar-ho en aquest cuir. Per començar, posarem això aquí, d'acord? Això, que és un bridge string, no sé què posa, ho poso aquí. I aquest cuir me'l guardo. Necessito ampolles d'aigua, amb 6 ja fem. Pensava que necessitava menys vidre. I les omplim d'aigua, d'acord? Venim aquí, fem fiu. El que farem és, us explico com funciona. Amb els arbres, bueno tu, l'estic liant, perdó. Amb els arbres, ara, ens donen, si tallem el sílex, piquem amb el sílex a l'arbre i es queda així. I ens dona un bridge bark, que el traiem picant els arbres, si puc, d'acord? Veieu que deixa anar coses? Bueno, doncs és bridge bark. Ara ho recullo jo, El bridge bark serveix perquè si venim aquí, un stacking, poso aquí meitat i meitat, ens dona tanis. I direu, què és el tanis? Jo diré, no sé, és del mod. No sé com es tradueix. I ens dona ampolla de tanis, d'acord? El tanis ens el guardem, perquè m'he saltat una cosa i m'he quedat en plan. Fem així, agafem taulons i fem així, i tornem, en fem 2, d'acord? I ara això, se m'està fent de nit, mira, farem servir el sac de dormir. En farem 1 i 2, ara ens posem a dormir un momentet, i ara tenim això d'aquí, d'acord? Els tenim aquí, i un l'omplim d'aigua, i l'altre l'omplim de tanis, que són 3 per omplir-lo sencer. Llavors, venim a la taula de creació i fem així, traiem amb el sílex, traiem el pèl de la pell, pel que entenc, i ara, doncs, està brut.
el que fem és netejar-ho, posar-ho amb el tanis i penjar-ho aquí perquè s'assequi la pell i tinguem cuir normal. Hem de fer més llocs on penjar el cuir preparat. Em poso 4 més a dalt i us explico. Aquests de mentre els tenim aquí, que s'han de secar, tarden una estona, i de mentre, com que tenim cuir, us vaig ensenyant el que farem ara. Es feia amb fil, he d'anar a buscar fil a casa. Vale. Vaig a buscar fil a casa, però necessito... No es feia així, no es feia així. Vale, anem a pensar. Ah, no, es feien tisores, no amb sílex. Necessitem això, d'acord? I ara esperem que això es transformi en aquest cuir i ara tornem. D'acord, ara ja tinc el fil, d'acord? He anat a dintre, he agafat el fil, un lingot, que ara veureu. El lingot, com que tenia 9 granuls d'or, i clar, amb 9 fas un lingot. Bueno, mira, i aquí som. Tenia 9 granuls d'or. He fet així, flis, flas, flis, flus, lingot d'or. Tenim això i ara n'estem fer. Aquí fem un 2, un 2. I se'ns creen 2 d'aquests. En estem 4, llavors hem d'esperar a que es faci això. Increïble. Se m'ha quedat una gallina dintre el tenis. Bueno, doncs tenim una gallina dintre el tenis. A veure, ja que hi som, us explico. He trobat una tècnica per parlar i que siguem amics amb ells. I direu, home, aquesta tècnica no acaba de ser... No passa res. Veieu tots aquests estecs de fusta? Si li fem un gif, veieu? Li agraden. I cada cosa que li donem és un cor que guanyem amb ell. Llavors em dedicaré a donar-li estecs de fusta, com si no hi hagués un demà. Estic fent amics amb estecs de fusta. Estàs comprant els teus amics? No. Estic... Per què? Claro, ells es volien construir un poble, doncs necessitaran fusta, no?, per construir-se un poble. No estic comparant els meus amics. Estic ajudant a fer plans de futur. Mireu, amics d'or. Ai, no digueu a ningú això que estem comprant. Comprant no. Estem ajudant els nostres amics a construir el seu futur. S'ha fet ja. Mira. Ja, xics, se m'ha fet carn podrida. Què tinc, A veure, recullo això i espero que l'altre es faci. Carn podrida no la vull. A veure, i ara ens fem aquí un altre, aquí un i aquí un altre. Ens fem això. Ara arriba el moment més esperat. Creieu-me, crec que ho estic fent malament. A veure... Fem així, posem això i... Vale. Un momentet, que canvio això per això i això per això. Efectivament, tenim un pack, una motxilla. En sèrio? Sí, i la nostra gallina dintre d'esto. Tenim una motxilla on podem guardar-hi tot el que ens doni la gana, d'acord? I es va gastant, evidentment, no només faltaria que no es gastés. I em direu vosaltres què hi poso, perquè no sé què posar-hi. La veritat ho havia pensat, rotllo, anem de minar, doncs, fusta, un forn, jo sempre m'enduc, fusta, menjar, fletxes de recanvi, un cubell d'aigua, torxes, un pic de recanvi per si se'ns lia molt i coses així. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo, que us hagi servit per aprendre una mica com funciona aquest mod. És una mica lent això de que es faci la pell, en plan que s'assequi, però, bueno, decideu si és així, li doneu a like, compartiu si creieu que a algú li pot interessar. Això de veritat, si creieu que a algú li agradaria veure vídeos en català, ja sigui de cubs de Rubik, no vull dir res amb això, de Pico-Nico, de Plants vs Zombies, que ja no faré la sèrie perquè no m'agrada el joc. En plan, gravar-lo no m'agrada. En plan, si no gravo sí que m'agrada, però si gravo no m'agrada, llavors no el penjaré més. De Minecraft, de cubs de Rubik, de Pico-Nico i així, i bueno, fins una altra.